A ver, no pasa nada. No, pero es que te quedaron tirar la traca. La meta ahí, sabeu? El carrer, a la dreta del camp. Ahora. Mare, no m'ho puc creure. Estàs gravat? Que guai, Se nota el calor. Ahora es que una calor. ¡Qué guay! Buah. Donava tota la por del món. Mare, que xulo, per favor. M'encanta. Està cremant el mòbil. ¿Qué pasa? ¿No arribava? Es que me donaba por pensar que era el infierno. ¿Has visto hasta una pegada? Y la de la chula, que es la hostia, tío. En el taller dels artistes no n'hi ha ingenieros. Perquè
Sí, perquè per fer tot això... Però que els contracten pa i com que llevat. El projecte. Mira la sala. Mare meva. Lo veo precisamente. Qué meravella. Mare, i els bomberos ahí està. No van a ser... Què ha passat? Ah, clar, perquè estan tirant aigua. Mare, estan cremant els focos. Mira, no? Al caure l'aigua dels bombers i bum. Ah, clar. Els bomberos, pobres. Ai, ai, ai! Ara faltarà. L'altre li costarà. Ja, és que la gent de los balcones... Para casa. Se la trae por ahí, Un móvil a tomar por culo.